Bon dia, jo sóc Ferran del restaurant La Sal del Varador i estem molt contents de participar per primer cop en la campanya de banderes verdes que està fent Ecovidrio en aquests moments i per a nosaltres pensem que és molt important aquest tipus de campanyes per a recolzar i enfortir projectes que apostem per la sostenibilitat des del sector de la restauració. Per a nosaltres és molt important el reciclatge, és algo que tenim molt interioritzat. Evidentment reciclem el vidre i és una pràctica que tenim absolutament interioritzada tant a sala com a cuina. És algo que per a nosaltres és molt, molt important. Moltíssimes gràcies a Ecovidrio per aquest reconeixement com a Hostalero Sostenible 2024. És un premi que ens fa especial il·lusió i que ens encoratja a seguir i continuar en la nostra aposta per la sostenibilitat de manera integral. La nostra aposta era clara des de la utilització d'un producte ecològic i de proximitat, una arquitectura bioclimàtica al restaurant, l'autoproducció energètica mitjançant plaques solars i aquest tipus de premis, doncs, ens ajuden a continuar amb aquesta aposta. Moltíssimes gràcies.